Si tens la sensació que hi ha molt poca llum, no sé per què. Bueno. Hola a tothom, sóc la Marta i benvinguts a un nou vídeo de recomanacions de llibres! Què tal? Com us va la vida? Espero que bé. Ha passat una setmana i tres dies des de Sant Jordi. El dia més important de l'any per un lector. I volia gravar tot el dia Sant Jordi, vale? Volia fer un supervlog. Tampoc el vaig fer, perquè me'n vaig anar oblidant durant el dia. Aleshores, avui estic aquí per explicar-vos-ho en persona, narrar-vos el que em va passar durant el dia i després fer una book haul de Sant Jordi. Per tant, ja sabeu què és això, és el tercer any que ho fem. El vídeo del 2014, el vídeo del 2015, el vídeo del 2016 i aquest és el vídeo del 2017, per tant, benvinguts al meu dia de Sant Jordi 2017. Tinc la sensació que em poso molt hiperactiva pels vídeos, per tant, em vaig a calmar. M'ha vingut un malalt de veritat. El dia de Sant Jordi em vaig despertar a casa de la Sara a les 9 del matí. La Sara és la meva amiga. Si la coneixeu, ha fet ja bastants vídeos amb mi, l'hauríeu de conèixer, ha sortit a 3 vídeos. Doncs em vaig despertar a casa seva perquè no sé si ho vaig posar l'any passat, però el dia de Sant Jordi l'any passat va caure en el dissabte i aquella nit eren les festes de Sagrada Família. Aquest any Sant Jordi ha caigut el diumenge, per tant les festes de Sagrada Família continuaven sent la nit del dissabte al diumenge. Per tant, el dissabte ens vam quedar a dormir a casa seva i ens vam despertar totes el dia... Totes som les Diamond. El dia de Sant Jordi a casa, la Sara. Aleshores d'allà em vaig fer el meu super outfit, que per mi sempre és molt important el dia de Sant Jordi, el que porto, perquè m'agrada que vagi com coordinat amb el vermell, tot i que l'any passat no hi anés. I aleshores vaig sortir i me'n vaig anar a primera localització, la Home Inn de Barcelona. I sí, vaig comprar llibres, que la book haul serà al final. Allà em vaig trobar amb el meu pare i junts vam anar passejant per tot Rambla de Catalunya i Passeig de Gràcia. Allà vam comprar una rosa per la meva mare. Continuo, sé que no us interessa, però... I ens dirigíem a la nostra següent localització, que era RAC1, perquè hi vaig sortir. No vaig avisar res pel blog, però per Sant Jordi vaig anar al lloc de RAC1 que tenien muntat al Palau Robert, que va ser superxulo i no m'esperava perquè hi havia un públic en directe. I clar, jo em pensava que hi hauria... O sigui, que seria en un estudi, no sabia que hi hauria gent, bàsicament. I doncs, clar, em va sobtar molt i estava allà jo parlant dels booktubers i la veritat és que va ser molt xulo i m'ho vaig passar molt bé. Per tant, això també va ser una cosa molt guai del dia de Sant Jordi, que vaig poder sortir a RAC1, que encara no hi havia anat mai, a parlar de llibres. Després d'això vam anar a dinar amb els meus pares i després vam continuar una ruta, vam anar a la petonada de plaça Universitat que hi havia. Va ser molt xulo, l'únic que al final no vam poder assistir perquè vam arribar, però anàvem tard i llavors vam haver de tornar a marxar. Per tant, vaig fer una parada a la petonada i després vam continuar. La següent parada era a la llibreria, bueno, vam anar per llibreries, aquesta en concret el deia... No recordo. Després vam anar a una altra llibreria en la qual em vaig comprar molts llibres, vaig intentar anar a la casa del llibre i, òbviament, no s'hi podia. És molt dur. Cada any intento anar per Sant Jordi a la casa del llibre i cada any fallo estrepitosament, però bueno. Després vam anar per paradetes del carrer, després em vaig trobar amb la Cèlia, una altra de les meves millors amigues, i juntes vam anar passejant per Rambla de Catalunya, no, per Passeig de Gràcia. Vam fer una parada al Costa Coffee i em vaig demanar un cafè perquè últimament m'està agradant el cafè. És molt trist perquè m'està agradant, perquè m'ha hagut d'agradar per aguantar els exàmens. Repeteixo, informació irrellevant, però bueno, així us... Ja que no he pogut fer un vlog, us vull ficar en la situació del que va ser el dia de Sant Jordi. I després d'això vam continuar passejant fins a plaça Catalunya, on vaig anar fins a la parada de TV3 que tenien allà muntada, i després me'n vaig anar cap a casa. I aquest, senyores i senyors, va ser el meu dia de Sant Jordi. Thank you very much, thank you very much, yes, yes. I ara... Sé que és probablement el que estàveu esperant, perquè no crec que us interessi gaire el meu dia de Sant Jordi. La book haul dels llibres que m'he comprat aquest any per Sant Jordi. Anem a començar. En la meva primera parada, que va ser a la Home Inn, vaig comprar aquests tres llibres, que ara us diré què són. Unconventional, de Maggie Harcourt.
no sé com es pronuncia, Unconventional, que és, bàsicament em va treure la portada i estic buscant últimament novel·les romàntiques contemporànies perquè, no sé, són aquelles que et fan el cor, m'encanten. I per això estic supercontenta de que hagi sortit Always and Forever Lara Jean, perquè tinc moltíssimes ganes de llegir-lo perquè és exactament això i és una de les meves sales preferides de la vida i crec que em llegiré els altres dos. Perquè why not? Pel que he llegit a la contraportada, aquest llibre va sobre una noia que sempre ha estat ajudant el seu pare a muntar esdeveniments del seu negoci i que són una mena de convencions. I un dia arriba un dels seus autors preferits, que és un noi, i aquí comença una història d'amor i bàsicament això és el que he entès de la contraportada, tampoc us en puc dir gaire, no m'agrada fer aquesta mena de rums perquè per això busqueu la sinopsi. Això és el que jo he llegit a la contraportada. Landline, de Rainbow Rowell. Aquest llibre fa molt de temps que ha sortit. És de la Rainbow, me l'hauria d'haver llegit perquè em va encantar Fangirl, però encara no me l'havia comprat. I vaig veure aquesta portada i em va agradar i vaig llegir la contraportada i diu que sobre una dona que pot trucar al passat i intenta solucionar les coses amb el seu marit, algo així. Em va semblar que era una història d'amor i de la Rainbow Rowell i com que m'agrada molt com escriu, no sé, em va venir de gust i el vaig comprar. I finalment de la Comin tenim The Museum of You, de Caris Bray. Aquest llibre, pel que entès, és sobre una noia que sempre ha estat molt sobreprotegida pel seu pare i que un dia descobreix una habitació a la casa seva a la qual mai havia entrat i que ella descobreix moltes coses sobre el seu passat que ella no coneixia. I bàsicament em va agradar la portada perquè tenia daurat, blanc i blau, que són dels meus colors preferits. I no sé, em va interessar això de coses que muntaven al teu museu, diguem, o sigui, tot de coses de la teva vida que vas descobrint i ja veurem... Què tal? Moving on, a la següent llibreria a la que vaig anar. Primer llibre, Selfies, de Ricard Ruiz Garzón i Said El Kadaoui. Aquest llibre no és que l'agafés perquè tenia... O sigui, òbviament tinc interès en llegir-lo, però no és que tingués interès en la seva història, perquè vaig trobar que era una història que ja havia llegit bastantes vegades. Però em va agradar, o sigui, barreja com Facebook, post de Facebook, comentaris, coses així, i que, no sé, vaig trobar que estava en un punt de la meva vida on ja havia llegit com pulsacions i històries de cyberbullying o escrites amb missatges o tal, així ja tens un WhatsApp, però, no sé, aquest em va interessar i vaig trobar que m'havia fet més gran des que havia llegit aquests llibres i vaig trobar que no era tant un llibre com per la història que contenia dins, sinó per com jo em podia associar en aquesta història vivint en aquesta generació, sent d'aquesta generació, sent d'aquesta edat adolescent en la que passa aquesta història i bàsicament ho volia veure des d'aquest punt de vista i a veure si m'hi podia identificar o no. La màgia de ser Sofia, de Elizabeth Benavent. Aquest llibre el vaig veure mentre estava buscant llibres per comprar per Sant Jordi i la veritat és que em va cridar molt l'atenció la seva portada, però després no vaig veure de què anava. El vaig agafar allà i la veritat és que em va interessar. Era bàsicament d'una història d'amor, que em semblava molt mona, la portada és molt Tumblr, molt aesthetic goals, i és blava, és un blau que m'encanta, és quasi el mateix blau de la meva habitació. Per tant, hi vaig connectar, em va agradar i mira, aquí està. I anem a veure com continua. I té més altres llibres, crec. Ah, mira, La màgia de ser Sofia i La màgia de ser nosotros. A més, són els mateixos colors de 12 Boys I've Loved Before. Això és 12 Boys i això és P.S. Oh, memories. Caraval, de Stephanie Gobba. Aquest llibre el vaig agafar bàsicament per la seva portada, vull dir, look at this. Per què he entès, aquesta història va sobre unes noies que viuen en una illa i són germanes i el seu pare les tracta bastant malament, és cruel amb elles i intenten participar en un joc que es diu Caraval per escapar-se d'aquí. Aquest joc, però, és una mica perillós i no són com els Juegos de l'Hambre, però és això, diu, benvingut, benvingut a Caraval, guanyar significa la llibertat. Perdre, renunciar a tots els teus somnis. Estàs preparat? El joc ha començat. Va ser una mena de joc i alguna cosa així, i no sé, la veritat és que em va interessar, aquesta portada era preciosa. No n'he sentit mai a parlar, no n'havia sentit mai a parlar. Però mira, ara el tenim aquí i hi ha algú del grup de lectors que també se l'està llegint, el Gerard. O sigui que no sé, la veritat és que estic interessada perquè fa temps que no llegeixo un llibre així més de fantasia. Per una rosa, de Laura Gallego, Javier Ruescas i Benito Taibo. Aquest llibre, em sembla que ja l'havia vist algun cop, però vaig veure que era sobre un retelling de La Bella i la Bèstia, però tres contes diferents, per tres autors diferents. I no sé, la veritat és que em va enganxar el fet que venia sobre la rosa, que fos el dia de Sant Jordi, era com una mena de senyal. Ara vaig començar a llegir el dia de Sant Jordi
I no sé, la veritat és que tinc ganes perquè he llegit Javier Ruescas, tinc llibres de Laura Gallego però encara no els he llegit i no he llegit res de Benito Taibo, però m'agradava veure punts de vista diferents de diferents autors que tots anessin sobre aquesta història que a mi personalment m'agrada molt. I a més encara d'anar a veure La Bella i la Bèstia al cine, que m'estic morint de ganes, bàsicament va ser allò de la rosa que l'agafés el dia de Sant Jordi, però a veure com va. I aquests són tots els llibres que m'he comprat el dia de Sant Jordi 2017. Ahir vaig fer una mica de book haul per Amazon i estic molt emocionada. Els incluiré dins de la meva birthday book haul perquè estem a maig i és el meu birthday month i m'agrada molt el maig. I el 28 de maig és el meu aniversari, estic molt emocionada. I bueno, ja parlaré d'això quan estiguem en els favorites d'abril i de març, perquè ara pel que es veu els vaig ajuntant. He de penjar primer aquest vídeo perquè va primer Sant Jordi i després d'això, per tant, potser em penjo dos aquesta setmana. Who knows? We'll see. Let's go with the flow. M'estan dient, bueno, m'estan dient, sí, m'estan dient pel pinganillo que se m'està acabant la targeta de memòria perquè ho veig allà. O sigui que acabem amb aquest vídeo. Espero que us hagi anat superbé el dia de Sant Jordi a vosaltres. Feu-me saber els comentaris quin llibre us vau comprar o què és el que vau fer el dia de Sant Jordi. Moltes gràcies per mirar aquest vídeo. Espero que hagueu passat un Sant Jordi genial i espero que tingueu un mes de maig genial, perquè el meu calendari, que per cert el mes de maig és blau, senyal, diu: desperta't sempre amb alegria, avui serà el teu dia. Que és una frase molt motivadora pel mes de maig. Us animo a que el mes de maig sigui un mes genial per tots. A més, és Mermaid, que, o sigui, s'ha creat una cosa a Instagram que és Mermaid i jo segueixo amb molts dibuixants, que és dibuixar sirenes en el mes de maig i m'encanta perquè estic enamorada de les sirenes. O sigui que en general tot està anant superbé. Ens veiem en el següent vídeo. Mua! Ja deixo de parlar i de cridar i de tot. Adeu! Per cert, puc fer una mini haul de tots els dracs que tinc del dia de Sant Jordi? Tenim aquest clauer que té un nen de la meva classe, que es diu Jordi. Tenim aquestes dues pinces perquè vaig fer cake pops per Sant Jordi i vaig posar aquestes pinces i aquestes sobraven. I després tinc un cot de plastilina. Yay! No sé què... Oh, no! No! F**k! F**k! Per què? Per què tinc tanta mala sort? Per què?